Benvinguts a la Seu d'Urgell. Com posa? Sí, chavales. Pachugas. ¿Qué pasa, chavales? Chinito. Hola seguidors. Hello! Hola, aloners. Hem tornat. I sí. We are back. Estem Aquí en podem parar? direcció a dos rapes de la casa No, aquí no. per fer una escapada de 3 dies, així de muntanya, del chill, No, de muntanya podem a desconnectar. I a pas a veure si ens va molt bé el futur com a youtubers anar a viure allà. Això mateix. A desgravar, chavales. A desgravar. A veure si n'aprenem. Molt bé, parlaré així com... En baix. Sí, d'incògnito, d'estranquis. No, però hem fet parada tècnica. Estem al mig d'Andorra. Em fa vergonya parlar perquè aquí la gent t'entén. I... Tapata. Sí, la veritat. Anem a fer una volteta per descansar i veure què hi ha. Sí. What do you do for living? I'm a nini. Oh! Mira, l'hipercor. La única diferència que no van ficar una bomba. No... Bueno, ja estem al carrer central, principal, i res, la veritat és com sempre. No ha canviat res. No hi ha res de nou. I res, a veure què fem. Messi! L'Albert va dir al Messi. Jo us invito. No, Albert fins a una muntanya que va trobar Súria, no. Allà es veu calder, allà. I res, doncs aquí donant voltes. Què ha passat? Oh! Què és robata? Eh? Què és robata? Pues no sé. Una música Lego. Sí o no? Música Lego. Entrem? Mira, això, ens acabem de trobar això. Que això sí que no ho havíem vist mai. Excalibur. No Cala! ho havíem vist. No. Healthy, no tan healthy. Però què? No sabem... Té pinta de restaurant, no? Paelles i paelles. És el típic de restaurant amb el seu hotel i tot. I allà hi ha botiga Lego, que com ja haureu vist, doncs ens anem a mirar a veure si hi ha alguna Hòstia. Hòstia. Les putes crocs del Rayo McQueen, xaval. No! Què dius? Te les compraries? Jo sí. És que les crocs estàs buscant, no? És que jo les compraria que flipes. Com que crocs no molen? Per què plastifiquen les sabates? Protegir-les. Ja, però totes, eh? Perquè hi ha gent que és molt friga. Sí, aviam, sí que me les compraria, però per ficar-me-les no sé. Seria més per tenir una habitació. Oh! Sembla com falsa la pedra, no? Sí, res. Podria ser. Cartó en piedra. Sí. Ai, pica la paret. Això tampoc ho havia vist mai. Pere Màrtir. Però sí que sembla fals, sí. Acabem de trobar un caminet maco, tio. Mira l'Albert. Oh! Aquí per fer rafting o alguna cosa ha d'estar guapo. Bueno, kayak o... Sí, la cascada de la mitja. Sí, sí. Molt lleig, això. És molt lleig. Espera. Perquè dona la part de darrere de les cases, llavors... Ja, això és veritat. O sigui, és com que el passeig aquest és molt maco, però clar... Sí, els passants són com lo de darrere, literal. Però està maco passar pel costat del riu. Ens ha anat molt bé la nostra època youtuber. Un milió... Hem decidit comprar-nos
Una casa. Una casa a Andorra. Hòstia, aquesta encara més. Estem mirant així una mica els 1 milió. preus. Oh, i aquesta. Per tantejar. A veure quin és més competitiu. Uau, mireu ja que soplon. És increïble, ojalà. Clar, també hem de mirar la ubicació per tenir bona connexió a internet per pujar vídeos. Exacte. Mira, aquesta és més barateta. Sí. Déu-n'hi-do, Vaya que soplones, Algun dia. Bueno, no, en realitat no. Han reutilitzat les fotos? Han reutilitzat la foto? Hòstia, és veritat, no. El de fora deu estar pensant. Aquests? Ai, el de fora de dins. El de fora som nosaltres. Mira, sí, això ens ho podem permetre. A veure, una gaire diseñó su cuerpo. Hòsties! Oh! Bueno, acabem de veure un cartell que deia el camí de la Salita, l'Albert ha dit anem per aquí, que m'agrada. M'agrada molt la salissa, és l'últim que farem. I mira, jo què sé, no sé on estem. Cap aquí o cap avall, Albert? El camí que Però no. Jo he dit, bro, Què has dit? que aquest xulo aquest caminet. No que anéssim. Bueno, jo si vols anem, a mi m'és igual. Per aquí? Sí, anem, vinga, va. Què n'opineu del clip anterior? Ha sigut bo, no? És que... bastant històric. Ojo, Sapigueu que ho he fet obligat. Quin és el clip anterior? Ja el veuràs. Ho he fet obligat. Molt bon clip, així, no? Te l'has perdut? Hòstia, Albert! Bueno, s'ha de portar sabates de muntanya, per anar per aquí. Mira el sol, Normal. A veure, és maco, s'ha de dir. Mira, si es veu Caldea. Allà. Si no me diga. Caldea. Albert aquí ha comprat entrades i sorpresa que és. Ja. Gràcies, Albert, no calia. Vinga, t'estimem. Vale, ja estàvem tornant cap al cotxe. I bueno, estem passant per aquí que no hem passat abans. Hi ha el pont típic d'Andorra la Vella. El rellotge al Dalí, la policia i la creperia a la rotonda. Exacte, i allà hi ha la creperia a la rotonda, que és la que t'insulta. Així que es diu la rotonda, s'ho fica a baix. Però que no hi ha una rotonda, o sigui, és el... Ja, és el triangle aquest. Mira, és allò. És allò. Allà t'insulten per comprar creps. El que fem per no pagar peatges, Que locura. Hòstia. Podíem anar per peatge. Bro, mira que guapo. Sí, per baix. Per què ens diu? Quines tu, les delanteres o les Ens a la fi del món, benvinguts al pas de la casa. Però les línies de la carretera sí, cabron. Sí, però que es veu a 10 metres... Ai, a 10 metres. Bro, a 10 t'apareixerà centímetres. una bici per aquí. Bro, és... Ja, no la veus. No es veu res, xaval. Acabem d'arribar al pas de la casa i fot un fred! Ens morim. Ens estem morint de fred. Estem aquí ja tàctics. El Patxo es fica jaqueta, l'Albert també, jo ara també l'agafo. Gina es refugia, ens refugiem. Pues està bé, Sí, s'està de puta mare. La veritat és que fot fred, tots creiem que no anem prou preparats. El Nil pel va fred preparat. Jo sí. Només el Nil. És que vinc de... És que no pensàvem el que estava Clar, és que el Nil ve de Finlàndia. Ai, de Finlàndia, d'Islàndia. Jo ara mateix vaig pantalons llargs suradera i tinc fred, Però bueno, tinc tèrmiques i coses, però clar. Albert, tu no tens fred a les cames? No, és que a mi em falta el sudadero. Tu no portes l'anorac? Què? Al final no. Bueno, però això està bé. Sí. La Gina, amb els peus a l'aire, I ja sé, però... patirem, I amb l'Almalik també a l'aire. Què va? Home, Ah, sí. Què va? Has vist? Ai, quines poques ganes, a veure... Oh! Bueno, tenim l'Airbnb per aquí. Anem a veure, pues, a veure si podem entrar ja, perquè són les 3. I preguntar-lo del pàrquing, perquè crec que ens sortirà més a compte. Surt més a compte el pàrquing privat 16 euros al dia. Oh, sí, bueno, això. Que Que això, que flipes. La fiança, això és per tu.
Vale, ja ens ha donat tot el tio. Tenim el pàrquing, que literalment és aquí. Apartament Tetras. Apartament. 21A. Letres 110. Però no ho diguis, que ens robaran! Però no ho talles. 110, 110. Apartament Tetres 110. Tenim les claus, la del pàrquing també. I ara anem a buscar el cotxe, que si no aquest pàrquing l'haurem de pagar. I a dinar i tot. Hòstia, fa fred, Fa fred. Mira, Gina, ja s'està tirant fotos a vés a saber què. Mira, tio. Mare de meva, aparcar aquest cotxe aquí. Aquí continues xafant amb el cul. No sé com collons estem. Vale. Ja hem agafat les motxilles i estem anant cap al pis per deixar-ho ja tot. I la veritat que a mi el poble aquest m'agrada bastant, És maco, és de muntanya, super de boira. Ara, però suposo que avui. Però guai. Sembla que hi ha bastants llocs per menjar i algun que hem vist que està a bon preu. Ui, el Tetras. Una mica de iuiu a aquesta entrada. Cago en la puta. Però esto què és? I amb 21A. Per això no ens ha volgut acompanyar, Ja està ja? Sí, tio. L'únic intel·ligent per l'ascensor. Una planta. Primeres impressions. Ojo, que collons. A veure, és casa de muntanya que flipes. Catxo tele, bro. A veure. Home, no s'acabem veure. Ja, bueno, sí. O sigui, terrassa. Però què és això, el carrer, ja? Ah, però són els que tenim més, mira. Però, que pringat. Hòstia, està guapo això, Ja, però no tenim cadires, Tenim la suite o què, de terrassa? Top. Ens agrada. Que guai, Està bé. Està top. El que passa que els 6 llits on estan? Aquí és matrimoni. Això és matrimoni? Hòstia, no és tan gran, És matrimoni, bro. Però matrimoni roce. No, que aquí hi ha un altre llit. Sí, no. I aquí què hi ha? A veure? Ui. Vale, obriu llums, tio. Què? Ara. Llitera. No. La puta m'he assustat. I l'altre matrimoni. Està de locos. A veure, que aquesta habitació una mica treta d'un passadís, però... Bueno. I allà què hi ha? Un lavabo? Sí. Literalment. El lavabo. Supernet, el lavabo, mira. Sí, desinfectado. Bé. Què és això? Sabons bio. Cabron, això s'ha de robar, Bé, molt top. El wifi Molt bé. Pues ara suposo que anirem ja... Pues cap a dinar, perquè ja... Quina hora és? Ensenya el mòbil. 3:45. Hòstia, 3:45 i no hem dinat. Puta! Vale, pues ja hem deixat les coses, hem pixat tots i anem a... Vols? A Colorà. És el viaje. I jo flipo. Aviam, no. Això són coses de dones que mai a la vida haguéssim sabut, Bueno, i anem a... No, però una cosa. Però olor a què? A Nenuco, hola Nenuco. Què dius? A fresa. Nenuco, sí. Si no és neno. ¿Hago clicat? Sí. Joder. Que empieza el viaje. Epa. Vale, hem anat a fer la compra per ara dinar. Demà esmorzar, berenar i dinar. I ja ho tenim tot aquí. Pues mira, bosses, l'Albert només porta les guarreries. I això, ja anem cap al pis. A dinar. Dinant a les 5 de la tarda. Tinc una cosa aquí. Ja, és que són les 5. Vale, Bueno, com podeu veure, està diluviant una miqueta. la franja que... Està plovent. Espanya. I hem Ja puta, tio. decidit pues, estar un rato aquí al pis del chill, a fer una mica de taula, jocs de taula. Que, bueno, un joc del Nil d'aquests raros. I ja està. I l'Albert ficarà música.
Són les 6:35, encara estem aquí, perquè encara plou, fa bastant mal temps. No volem sortir perquè fa fred. I a canvi de joc de taula. Ah, la calavera. I mireu com està el temps. Bravo. Els colors potser que canvien, no? Taques verdes. A veure si més tard podem sortir perquè volem sopar a fora. I això. Ja us anirem informant. Cotxe. Hòstia, m'estic estancant, Seguim aquí. Ojo, clipazo. No, encara està plovent. A veure si d'aquí poc podem sortir a sopar. Epa! Pam! I patat. Com tu, Brasil. Superem. Bruno, com tu. Superem. Esperem que sí. Com molt de vídeo del pode. El multiverso. Bueno, tarda txec, Andorra, venim hem dinat a les 5 de la tarda, això ja ho haureu vist. Després de dinar hem fet una mica de jocs de taula, que hem fet un tastet de... De tots? No de tots, però... Quasi tots. Hòstia, ja? Sí, va molt ràpid, ja. De quasi tots. I hem vist el vlog número 6 de Suïssa, que recordeu, si esteu veient aquest vídeo ja el teniu penjat al canal de Ruig, que estarà per aquí sota. Correcte. Podeu anar-hi. Que bueno, estarà penjada tota la sèrie, per tant, Correcte. si la voleu veure des del principi, si no l'heu vist o voleu reviure algun capítol, allà estaran. Certo. Aquí queden penjats i... Ojo, no et matis. No. I això, i ara sortim a... Ha estat tota la tarda plovent, la tarda convidava a quedar-se a casa una mica i ara ha parat de ploure i sortim a sopar. Hòstia, està molt fosc. Encara sortim a sopar pel pas de la casa, no sabem on anem, una mica feel free, i ja us anirem informant. Correcte. Vale? O sigui que... Espero que el pròxim clip sigui en plats a taula. Exacte. Transició? Ciao! Ei, Carmel. Sí, tios. No t'ho he dit, que esperava que el proper clip fos amb plats a la taula. Sí. No són plats, són Ha sigut salades. ràpid, eficaç, Sí, hem anat... fàcil. Jo estava Bueno, pagant, fàcil no, perquè no anava. jo estava pagant i ja m'estan cuidant. No, però hem intentat anar així a algun restaurant de per aquí, en plan B, però ja estaven tancats perquè era horari europeus, que ho hem pensat, però Però ens han taladrat. hem sortit a les 9:20 i estaven tancant ja tot arreu. I un tio ja ens ho ha dit, i res, al final hem acabat aquí al Popeyes. Obre la boca. A provar el Popeyes, que l'Albert tenia ganes, i de moment té bona pinta, no és car. Però l'Albert tenia ganes, però a última hora es volia esborrar. No volia tenir el pes d'haver dit aquí. I res, a veure què A tal. Barcelona està tot arreu. Ah, sí? Jo m'hi he anat. A Barcelona no? Jo tampoc. Però us he dit, en plan, no cal venir aquí, en plan, t'hem anat... I això, Bueno, té tot. Cameraman. Chinito, té bona pinta? Patates molt del tomany. Bé. Després donarem valoració. Els pèls de ceba, És menja això. pèls de ceba? No. Estan molt bons, són com A veure, a alitos veure. de cebolla, saps? Crunchy. Ah, per vagina. Vale. Ja han sortit del Popeyes. Molt bé. Jo per mi, top, La provo bastant. Sí. O sigui, és McDonald's, però bé. KFC, Europollo. I barato. I de pollo, Sí. I res, ja anem cap a l'Airbnb. Suposo que farem algun joc de taula més així per anar a dormir. I ja està, el dia d'avui. Demà rutilla, caminant del chill. I ja està, suposo que demà serà això el dia. Així que... Cap al pis. No me'n recordo ni quin era ja l'últim clip, la veritat. No sé com ha acabat això. Hem vingut al pis després de sopar i res, hem estat aquí, que al final no hem fet jocs de taula ni res. Hem xerrat de diversos temes, tota la xerrada, hem acabat de decidir què fèiem demà, hem mirat temps, les rutes, hem fet una mica els entrepans i res, això ja és el final del vlog d'avui. Dia 1 d'escapada pels Pirineus, per Andorra. I això, bona nit. Bona nit, Albert. Despedeix. Bona nit. Bona nit. Despediu el vlog d'avui. Bona nit. Caroners.
Bona nit, solistes. Bona Ja us nit. has batejat com a solistes. Bueno, o alumnes, no sé. No, esta es Esto es un botonet. la... Bona nit, amics. Això no.